si juntem les gotes que s'han evaporat, està què? Està plouent, molt bé, plou. Quan juntem les gotes que s'han evaporat, es condense. Sí. D'acord. Passa també quan li aplica molt de calor, què passa? Que se converteix en vapor. El sol calfa l'aigua, es formen els núvols, plou, es formen els rius i va la mar. Què és? Què és això? Ah, és fum. Què és? Vapor d'aigua. És l'aigua en estar gasós. A que pareixen com els núvols. A que hi ha